Pregunta. Sí, Antonio Monegal, professor d'universitat. Tinc la impressió que cada vegada que parlem de responsabilitat social de la cultura, darrere hi ha un altre tema que és el problema de la rellevància de la cultura. Demanar-li a la cultura que sigui útil. És a dir, per què serveix la cultura? Aquesta no és una pregunta que passi ara, que vingui ara perquè hi ha una crisi, és una pregunta històrica des del moment en què la cultura deixa de ser un fenomen d'èlit, comença a estendre's i es comença a qüestionar el seu caràcter minoritari. Ara el que passa és que, a diferència d'unes altres èpoques, hi ha hagut unes èpoques d'una inversió de recursos importants en la cultura, mentre aquests recursos eren abundants. La pregunta sobre la rellevància es feia més lleugerament, ara es converteix en una pregunta imperiosa. Se li demana a la cultura que justifiqui la seva raó de ser, la seva utilitat, el seu retorn social. Jo només volia dir un parell de coses. Una, com deia abans a la sessió anterior l'Àlex Rigola, hi ha una part de la cultura que és sempre inevitablement minoritari. És a dir, no es veu fàcilment un retorn social útil. Dos, el retorn a la cultura és a llarg termini. El problema és que quan parlem de la dialèctica entre ensenyament i cultura és molt difícil mesurar quin és l'efecte per un poble perquè no és una cosa que depengui del període d'una legislatura o de 2 o de 3. O sigui, s'està parlant de plans estratègics. Hem de pensar que la contribució de la cultura que fan els ciutadans ha de sortir a poc, lentament, perquè apareixin aquestes espurnes d'excel·lència. Però la tercera qüestió, en termes, hi ha una cultura que és responsable i una que és irresponsable. No se li pot demanar responsabilitat. Pot tenir-ne o pot no tenir-ne. Pot ser útil o pot no ser-ho. Això no es pot determinar a priori, s'ha de veure posteriorment. Ara sí és cert que part del que es parlava quan es parlava de crisi és d'una crisi d'idees. I jo aquí sí que diria que almenys l'aliment del debat cultural ha de col·laborar a aportar idees, perquè el problema és que efectivament hi ha una crisi d'idees per respondre a un canvi de paradigma que no és necessàriament un canvi de paradigma determinat des de la cultura, ha vingut determinat des d'altres espais, des de l'economia i des de la política, però alguna cosa s'haurà de dir en els espais que tenen el coneixement i el pensament i la creativitat i la imaginació com a objectius prioritaris. Gràcies, senyor Monegal. Aquí a la primera fila. Bé, jo soc Max Sunyer, soc músic i soc president de l'Associació de Músics de Jazz i Música Moderna de Catalunya i de la Unió de Músics de Catalunya. Estic estupefacte. Com pot ser que digueu que la societat civil no es pot autorregularitzar? Com és possible? Fa 21 anys es va crear l'Associació de Músics de Jazz. Ningú ens va obligar. Va ser la pròpia societat que es va organitzar. En fa quasi 8 va ser la pròpia societat que va provocar que es formés una confederació d'associacions professionals de músics, de diversos àmbits, a més a més. Per no dir de tots. Així es va formar la Unió de Músics de Catalunya. Fa aproximadament 3 mesos hem format l'Acadèmia Catalana de la Música. Com és possible que digueu que la societat civil no es pot organitzar? Posaré altres exemples. Hi ha una escola, per exemple, que és el taller de músics, que s'ha organitzat ella soleta. Ningú l'ha ajudat. Fa uns quants segles, hi ha un segle i mig, es va organitzar el Conservatori Superior de Música de Barcelona. El conservatori ve de la part social. Heu dit una cosa que és un error enorme. El monstre que dieu que és la Societat General d'Autors es va crear sola. Es va crear degut a que hi havia una part de la societat que eren els creadors, els autors dramàtics
i als autors de música que tenien un problema perquè les seves obres es poguessin interpretar. Els autors no interpreten, només creen. Llavors va haver-hi una corral a Madrid on es van trobar i uns venedors van dir, uns agents artístics van dir, nosaltres us portarem l'obra pels teatres d'Espanya. Se suposa que anaven a cavall, perquè no hi havia altra manera d'anar, o a peu. Ni s'havia inventat la bicicleta ni el patinet de 4 rodes online. Com que no s'organitza? Si va haver-hi un senyor, entre cometes, que va agafar i ho va institucionalitzar i va fer, ha dit que fos un monopoli, va ser un dictador que va arribar en el seu moment i va fer el que va voler. Després d'aquest dictador, la societat civil ens hem organitzat i no sols hem fet que la societat d'autors es tornés més democràtica i més transparent, perquè no sé si ho sabeu, però hi havia, abans que arribés la nova fornada comandada d'alguna manera pel senyor Tedi Bautista, abans que passés això, hi havia una sèrie de gent que era qui portava les GAE que es diuen los ruedistes. No vull explicar ara per no segrestar l'atenció dels altres què és los ruedistes. Si vulgueu, m'ho pregunteu i us ho contestaré. Després d'això, resulta que la llei de propietat intel·lectual deia que els intèrprets, els artistes, havien de rebre el que produïa la seva obra. Aquests diners anaven a parar als sindicats. I què feien els sindicats pels artistes? Un zero patatero, i perdoneu l'expressió. Què va passar? Que vam haver de pactar els artistes, un altre exemple d'organització de la societat, d'autoregularització. Vam haver de pactar amb els sindicats sense cap ajut de cap institució ni cap comandament. Vam haver de pactar perquè ens cedessin aquests diners i aquest pacte va comportar, en fi, tampoc ho explicaré, que és una mica llarg. El que sí és cert és que els diners que anaven a parar als sindicats anaven a parar a no sé on, doncs ara van a parar a les butxaques. I si tu t'has comprat unes ulleres, jo m'he comprat una camisa i uns pantalons, gràcies al que genera la meva obra, tant a la IE, l'entitat de gestió dels drets dels artistes, com el que genera la meva obra com a compositor dintre de les GAE. I si us mireu una mica la llei, veureu que un autor o un artista, un creador en definitiva, és lliure de donar la seva obra a qui vulgui, com si no la vol donar a cap entitat de gestió. És a dir, que el cúmul i el màxim exemple de l'autoregularització és que si a un creador, a un autor, a un artista, no vol, si ell no vol donar la cessió de la seva obra a cap entitat, la pot gestionar ell personalment. I, és més, si vol es pot ajuntar amb 2 o 3, com en el seu moment vau fer els de Cedro. Es vau ajuntar i en el seu moment van fer els de la IE i tants exemples que no pararia de dir-ho. Per cert, l'Associació de Músics de Jazz, un dels membres que la va formar era el Tete Montoliu. Llavors aquí sembla que hi ha un desconeixement absolut i un menyspreu envers la societat de que ens puguem o no ens puguem autoregularitzar. Per favor, tingueu en compte que sí que ho podem fer. I el Conca potser no ha funcionat com havia de funcionar. El Conca era una prova del arm's length tan proclamat pels Arts Council que abunden dintre del món civilitzat tal i com nosaltres ho coneixem. Per què no? Per què aquesta desconfiança? Gràcies, senyor Sunyer. Algú de vostès vol contestar a les preguntes que ha deixat la persona que treballa a l'auditori, que no he pogut prendre nota del nom, per això no la puc identificar com el seu nom? Sí, jo només voldria dir, jo no he cregut mai, per exemple, en aquells que, ja que parlem de música, que pensaven que la cultura estava al Liceu i que la cultura popular eren els cors de claver. Jo no hi he cregut mai en això, perquè els cors de claver eren tanta cultura com allò que es feien al Liceu, punt. Quan li fots un adjectiu és que la converteixes en sospitosa, per dir-ho així. Per tant, jo els concerts de la banda sonora, de la banda municipal de Barcelona, els considero tanta cultura com els de l'orquestra del Liceu, per dir-ho així. No li poso més assumpte, per dir-ho així, perquè tenen a més uns consumidors.
Perquè jo crec que aquest és el problema que nosaltres tenim. És a dir, el problema està en els consumidors. I jo durant molts anys he estat editor, durant molts anys. I una de les coses que més m'ha resultat emprenyadora és no ser respectuós amb els drets d'autor de l'autor. Normalment és un gran engany això, com tothom sap. Fan firmar contractes durant el 10% o no sé quant de l'obra rebuda i al final mai es liquiden. Perquè a més mai ningú accedeix realment a allò que s'ha venut en realitat. Aleshores, els creadors, què és el que acaben havent de fer? Doncs els creadors el que acaben de fer, en general, els creadors el que acaben de fer és anar a buscar la subvenció per crear. I aleshores necessites una entitat que doni la pasta als creadors perquè m'explico, no? I vas generant la burocràcia. I quan, en tot cas, el que hauria de passar, bàsicament, és que sigui l'empresa la que realment tingui la responsabilitat amb la cultura. Perquè si no té aquesta responsabilitat és un frau. Punt. I a part. Ja està. I, perdona, Max, jo no he dit que no cregui amb la regulació, que la societat civil no es pugui autoorganitzar. I tant, que s'organitzi tot el que vulgui. El que no pot ser és que vulgui pretendre fixar les polítiques culturals. Facin el que vulguin. No? A mi això m'és igual. Tothom té dret a associar-se amb qui li doni la gana, diguéssim, no? Però no pretendrem que aquesta societat civil, a més, sigui la que dicti les polítiques culturals. Perquè això és una mica diferent, crec jo. Bé, donem per acabada... doncs digui-la, la pot dir, Sí, jo volia, en relació a la banda municipal, que escolta, a ningú li sembla malament, a tothom li sembla fantàstica, que potser haurien d'equilibrar públic-privat i no tenir unes big band fantàstiques que no rebin gens de subvenció. Això també, mentre l'altre és de funcionaris, no? Haurien de buscar unes formes, sobretot en la política de l'Ajuntament de Barcelona, formes més que tinguin més en compte que el primer deure de les administracions sempre és impulsar la societat. Aquest és el primer. Poden fer moltes més coses i les han de fer, però aquest és el primer. I per tant crec que aquí es necessita una transformació important. I després sí que en la intervenció del Monegal, amb tot això, en totes aquestes jornades, o amb tot aquest tipus de reflexions, sempre ens descuidem una cosa que m'hi has fet pensar tu d'una manera indirecta, que és en la tecnologia, un dels grans factors de canvi de la humanitat, de les maneres de viure, a part de la cultura, de la política, etcètera i tal, no, la tecnologia. No dic a banda. Fins i tot a banda de la ciència, és la tecnologia. Quan s'inventa una manera de fotre una bala més gran i que no exploti el canó amb una cara de pólvora, escolta, canvia tot el sistema de la construcció de fortaleses. I l'internet, que deia el Josep, escolta, al final, clar que la tecnologia hi ha una... aprofita i es basa en descobertes científiques, però és d'una importància cabdal, perquè els xinesos van descobrir la pólvora i la feien fer per divertir-se, no per conquerir el món. Per tant, crec que és un aspecte fonamental. I finalment volia dir només una cosa, i perdó, que abans se m'ha anat l'argument al cel, i és que, i crec que té molta raó el Max Sunyer, l'Esgai no és un monstre perquè un hagi robat, de la mateixa manera que el Palau de la Música no és un monstre. Algú de vostès vol afegir alguna cosa més? Moltes. Demà a les 10 del matí tornaran a ser aquí els que vulguin, també a la taula per parlar de cultura digital. Gràcies i fins una altra vegada.